Mbappé, França i Mbappé. Molt bé, o sigui, això ho posaríem en l'apartat negatiu, eh? Sí, sí. Molt bé. Hem de dir, amics lluïdors, que l'Arnau Xirac avui acaba les seves pràctiques amb nosaltres en el directe Marca Catalunya repartint joc. Ha estat uns mesos amb nosaltres. Has estat, Arnau, per mi un dels millors universitaris en pràctiques de la meva vida professional, de veritat t'ho dic, per la teva implicació des del primer dia, per el teu interès constant i també per la teva capacitat a l'hora d'executar qualsevol feina. Per tant, gràcies i felicitats per el teu treball en tot moment. Aposto per tu, Arnau. Ostres, moltes gràcies, Fèlix. Aquestes paraules arriben al fons de mi directament. Moltes gràcies a vosaltres per tractar-me també durant aquests mesos que he estat amb vosaltres a Ràdio Marca. Per mala sort no puc finalitzar, no puc concloure com a mi m'agradaria, però bé, de ben segur que vindran coses molt maques en un futur i que segur que tot anirà molt bé en aquests pròxims mesos i aquests pròxims anys. Tot i que us he de dir que l'Arnau Xirac d'alguna manera seguirà lligat amb nosaltres, no com universitari en pràctiques ja i de manera molt sovint i amb espais diaris, sinó portats fins a final de temporada d'aquesta temporada 2021, la Fórmula 1. També en farem la precarrera i la postcarrera, ho farem així, Arnau? Sí, hi ha moltes ganes perquè aquest cap de setmana tenim la primera sprint race, com bé, i ja hem volgut dir des de la FIA sprint, d'esprint, per tant tenim la primera classificació sprint, cursal sprint, com li vulgueu dir, però tenim aquest canvi de format que ja comença aquest pròxim cap de setmana. Doncs d'això parlarem. El que deia, moltíssimes gràcies per haver estat aquest temps amb nosaltres i la disfruta de tu, Arnau. Una abraçada ben forta. Igualment, Fèlix, i a nosaltres tot l'equip també una abraçada molt forta. Gràcies, bon dia. Ella va morir a Barcelona després d'anar a l'exili durant el franquisme, veient com aquest espai que ara és l'espai Bonmesson que ella va crear era l'espai de la secció femenina de la Falange. Sí, als anys 40 més o menys, o 50. En el llibre, el dia que va fer la presentació en Josep Maria Girona, que té una... no és cap virtut, però sí que és una cosa que ha de destacar, i ho hem de destacar. És un llibre molt feminista, escrit per un home.